Avui ens visita un mite de la televisió valenciana, una musa per a tots aquells que ens vam criar amb el Babalà i després vam passar calor, calor, cantant, cantant a un karaoke. S'han dit moltes coses del seu pas per la televisió valenciana, però jo només vull dir una veritat. És més natural que menjar-se una taronja, però de l'arbre, directament, sense passar per el plat. Un fort aplaudiment per a la inigualable Maria Bravello! Maria, abrazé. Es que me la mente. ¿Cómo estás, bonita? Amb taronja i tomaca, eh? Taronja i tomaca. Xeu, per favor, estàs dins de casa? Moltíssimes gràcies. Te la saps o no? Esta no. No? Mama Maria. Ah, bé. Ja està, no és difícil, tampoc. Això és una entrada a Maria Bravello, ja. Les floretes, ballant... No, floretes no, margarides. No qualsevol floreta. Margarides. Margarides. De colors A i naturals. I naturals, sí, bueno, natural. Hombre, hombre, vamos, me vas a decir yo. Escolteu, abans que res. Mare, pare, ho he aconseguit. Ara sí. Maria Bravello en Assumptes Interns, com estàs? Molt bé, fenomenal, encantada. I estar així al teu costat, en apunt, en esta casa, de nou. Tu sempre estàs de bon rotllo, és una cosa impressionant, eh? Bueno, no sempre, eh? No sempre, no? Però sempre que t'hem vist a la tele estaves de bon rotllo. Anem al regalet, directament, saps que... Bueno, això ja... Però quina cara que tens, directament, només entrar així, flors i ala, un regalet, de veritat. Clar, això quan tu arribes a una casa, arribes amb una botelleta de vi, doncs així, no? Una merdeta. O pastissos. O pastissos. Pues jo una merda. Una merda. Una merda. Espera que no siga literal. Espera, tu. M'has portat una merdeta. Anem a vore. Anem a vore. Anem a vore. És que mireu, ja l'envoltori és Maria Bravello, no és Maria Bravello, eh? Vinga, ahí es... Me la vaig a dur-te ahí... Vinga, el drau. Una samarreta normal i corrent, no? A vore, això què és? Mira, tu, un moment. Pues ja veurem. Això ja ho ha fet ahí. Això ho has fet tu, no? Hombre, clar. Home, clar. Jo, les meus ungles, el pegament... M'he destrossat per tu. T'has destrossat, això. Tota la vida. Un altre paperet, també, eh? Així no te vas... No sé, un poquet més de temps. Això ha fet una... Ai, senyor. Hombre. Has fet una caixeta amb un coret. He fet una caixa en un cor. I dins... Eh? Un momentet. I què porta aquest cor ahí enmig? Pues lentejuelas, brillos, hijo mío. ¿El qué? Brillos, lentejuelas. Lentejuelas. Juventons. Swarovski. Swarovski. Clar. Atenció, i dins de la caixa hi ha... Més margarides de Maria Bravello. No, no, no. Ai, no, no, no. Continua, continua. Que hi ha més coses encara. Més margarides. Que hi ha més coses. Que hi ha més coses encara. I dins de les margarides hi ha... Això què és? Un moment, please. Això què és? One moment, please. Això què és? Un altre coret, també, eh? Hombre. Més corets i ja. A Bravello Superstar, gràcies per assignat, eh? Atenció, per favor. Un aplaudiment, per favor. A Bravello Superstar i mamma Maria de Maria Bravello. Amb dedicació. Pere, molta merda. Escolta, això no és una merdeta. Són dos merdes. Són dos merdes, no. Dos merdes ben grans. Això no. Això el que sí, l'envoltori són 4 hores, ja t'ho dic ara. Però això és el més important, al principi i al començament. Després, bueno, pues oye... Els preliminars. I és la merda més gran i més important per a mi, perquè, entre altres coses, només tinc un del Mama Maria, i és eixe. En sèrio? I eixe ha fet un recorregut per tota la Comunitat Valenciana, en tots els programes, liderant, en tot el carim de la gent, el suport... O sigui que un només me queda i és eixe i per a tu. Home, però això és un regal. Això en Wallapop, això costa una pasta, eh? No, en Wallapop no està. No, per això. No està encara. En la companyia més cara del món, sí, en Wallapop. No, no, clar que no. Això és un regal per a nosaltres. Escolta, tu eres de Madrid, però saps que la gent ja t'associarà a la Comunitat Valenciana per a sempre. Sí, amb molt d'orgull. I quan estava treballant a Castella-La Manxa, t'ho pot dir tot el món, arribava i anem a muntar la paraeta pel programa Estat Ahí 10 anys. I el Canal Sud també. Y ahí me decía el director, por favor, María, cuidado con las palabras en valenciano. Yo, ay, es que se van al valencià. Se te va al valencià. Ho sé, se va al valencià. T'agrada això de ser un mite a la televisió valenciana o què?
Bueno, jo crec que soc persona, he donat moments de glòria, he intentat fer programes que hagin agradat a la gent i, bueno, a ningú li amarga un dolç, jo què sé. Clar que no. La veritat és que de tu s'ha parlat un muntó, s'ha parlat molt, s'ha dit de tot i deu ser estrany sentir-se tan opinada. Que baixa estic així, eh? Sí, estàs baixeta. O tu molt alt. No passa res, mira, jo baixa, espera. No, no. Ara, mira, ara millor? Sí. Mira que bonito, eh? No, que va. Que sempre... Amunt. No, no, jo si tu estàs més còmode, jo estic així bé. Estic perfecta. Que escolta, s'ha opinat molt de tu. Tu això com ho has portat? Bé, malament? Jo sempre bé, perquè les crítiques bones són bones, les males o les que diu la gent, me pareix fenomenal. Quina és la cosa més divertida que has escoltat sobre tu? Jo què sé, jo no sé, totes burrades, divertides i de tot. Burrades també, eh? Pere, home, qualsevol dona escolta coses burrades, això sí que és veritat. Però no, a veure, m'ha preocupat, sí que he llegit, he escoltat les coses i sobretot per a intentar portar-lo a algo positiu en aquest moment, no? Aquest comentari negatiu que m'hagin pogut dir o llegir, pot ser que ho hagi dit, a veure, vaig a veure si és veritat i puc intentar millorar això o l'altra cosa. I, bueno, de programes que has fet així a l'antiga tele valenciana, un fum, hi ha una cosa que ens agrada molt, que, per exemple, Canta, canta, Manà, manà, Calor, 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 calor. Què passava amb repetir les paraules? Que no... És que aquesta pregunta no me l'han fet mai. No te l'han fet mai, no? Mai, mai? Mai, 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 mai. Doncs no ho sé, jo què sé. Però no era cosa teua, no? Per dir, bueno, algun que un altre, sí. Ah, sí? No me digues que canta, canta és teu, perquè ja me creguem molt, que en sèrio? En altres comunitats era ben a cantar, en altres, pues, similars. Clar, clar. Pues si vas a cantar, què vols que diga? Que cante, que cante. Abrochate el cabal de la sabata. No, no, canta, canta. Hauràs de canta, canta. Que amb el canta, canta, precisament, es vas fer cantar i ballar a tots els pobles de la Comunitat Valenciana, que estava la gent darrere allà, però que estàvem... Darrere no, davant, ahir, el públic. Sí, però tenies públic darrere, davant, estava per tot arreu. 7.000 persones ahir. Penjant del campanari del poble també estava el públic. Per si de cas algú no recorda el programa, o millor encara, no recorda els ballets del programa, tenim unes imatges, mireu, mireu. Cuando te digo que cantes, si tú no quieres cantar, si te digo que te canto, siempre quieres tú cantar. Canta, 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 cántame. Escolta, dis-me, quin era el teu truc per a estar sempre tan activa? Però és que jo soc aixina. Les margarides aquestes porten electricitat o algo? No, jo és que, no sé, hi ha persones amb energia que... ta mare te pareix d'una manera i ja està, continua igual, de la mateixa manera. Però tu després, quan acabava la gravació, te n'anaves al camerino i continuaves encara ahí de... Home, ballant, no? Però després d'estar... I sopant, sopa, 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 sopa... Després d'estar gravant sin programes o fins a les 4 de la matinada, és prou complicat anar-te al llit i dir, ala, a dormir, no? Continuaves. És impossible. No, no, però no ballant, Pere, no continuava ballant, continuava... Però igualment ara, no sé, ara igual, jo treballo i en la meva tasca me vaig al llit i continuo pensant, jo què sé, és l'energia que té una persona. Activitat, i les coreografies aquestes, els ballets, això qui ho dissenyava? Doncs hi havia un coreògraf. Hi havia un coreògraf, no? Estava Àlex, després Xavi, després un altre, doncs molta gent. Sí, sí. I també balles com si la vida fos un musical, sempre, no? Per exemple, tu quan ara ja la teua vida ja no tan televisiva, o sí, però quan s'acaba tot això, tu vas al... Tu la cançó de Mercadona la balles quan vas al Mercadona? És que no sé quina és, però té música. Què? Però és que és la ràdio normal, no? No. Ah, na-na-na-na-na, na-na-na-na. Veus, ja l'està ballant. Na-na-na-na-na, és que no pot parar. Na-na-na-na, ja està. És que no pot parar, és que no pot parar, eh? Home, no la balle, a veure, però és que... Home, sí, que l'acabes de ballar, si és que ho balla tot. Però la comprando en el mercado, no? No, clar, això sí. Ens hem d'anar a publicitat, estàs a gust? No, no vaig anar-me a publicitat. No, tu te vols quedar? Vull quedar-me així. No, no, vull dir, tu no te'n vas. Se'n va la gent a publicitat, tu i jo ens quedem així i tornem de seguida amb Maria Bradelo i anem a ballar, anem a cantar i anem a parlar d'una cosa que tu feies... No, no ho digues. No ho dic? Després de la publicitat. Molt bé, ja ho ha dit ella. D'ací no res. Un assumpte simple. Continuem en Assumptes Interns amb Maria Bradelo, que tornes a casa.
És que estic molt content, ens ha portat regalets, margarides, de tot, i estàvem parlant... Merdets. Merdetes. No una merda, dos merdets. Dos merdetes, no, que són dos discos teus, home, que això està molt bé, signats i tot. Però és el nom, no?, del regal. La merdeta. Maria, has de dur un merdet. Una merdeta. Una, no, dos merdetes. Que escolta, abans estàvem parlant del teu bon rotllo, de la teua energia en tots els programes, vinga a ballar, vinga a estar de bon rotllo, i hi ha un detall que s'ha comentat moltíssim, que és... El que continuï dient ara, perquè ja fa molt de temps que no parlo valencià. Efectivament, no, però no, no és això. Les espardenyades, vinga, va. Exacte, no, però tampoc és això. No, escolta, és veritat que tu vas decidir tu aprendre valencià. Ningú et va exigir parlar valencià, correcte? Correcte. I això és una cosa que potser la gent no ho sap i cal saber-ho, perquè tu vas fer l'esforç perquè a tu et dona la gana d'aprendre a parlar valencià i això és una cosa que jo, com a xiquet valencià, mira, pa ti. Gràcies. Home, si no, tots els presentadors de fora de València, que no han sigut valencians, no haguen estat a la televisió. I és veritat que tu ja tens una modalitat, que és abradeliana oriental. Oriental? Que és la teva. No, doncs és la teua modalitat de valencià. Però, escolta, com va ser la història? Com va sorgir? Com va sorgir? Doncs mira, fent el Canta Canta, que fou el meu primer programa, a la segona setmana una companya, Eva i tot l'equip, i sobretot ella i una amiga, diu, a veure, com se dice després de l'informatiu aquí en Canal 9 Canta Canta? I crec que tampoc després de l'informatiu, així en tal. Jo en aquest moment també... Sí que es cierto que hablaba un poquito de francés y se me iba. Y la guionista, claro. No es teléfono, es teléfono. Entonces yo decía, madre mía, el 363, este, quina complicación, 60 esta, 63. Que me trae de verdad. Claro. Y ahí sí, nada, una semana y bueno, al mes, a la realizadora del programa le dije, Susana, vas a hacer hoy el programa en Valencia y digo, no, María, digo, claro. Sí. El campanario y todo, un día, d'un día para l'altre a parlar en Valencia. No, hombre, no. Vaig a contratar una professora, un mes, tres dies a la setmana o dos, que venia jo de Madrid a València. I després cap allà. Estava quatre hores donant classes i després el llibre de... És un obeix que tinc encara en casa, que la meva filla de volta en volta utilitza. Sí. Ai, no me'n recordo el nom. De bromera. Un llibre de pronombres febles i totes aquestes complicacions, els verbs i totes aquestes coses. I tu ho has dit abans, i és veritat que el rotllo era que tu estaves parlant en valencià i, òbviament, estàs pensant en castellà, i quan penses en castellà i parles en valencià, sí, juntem les dues coses, que és... Espardenyà és a l'oriental, ole! Així les tenim. Espardenyà groga i espardenyà roja. M'encanten. Molt valencianes. Molt valencianes. Molt espanyoles. Agafa tu la groga. És xicoteta per a mi. Anem a fer una cosa tu i jo. Jo també dic moltes espardenyans. Jo soc d'un poble que és molt apitxat i, mira... No passa res, tampoc, eh? No, no, però si és el valencià que parla la gent, el carrer. Això també és veritat. Tu te vas a qualsevol lloc i jo ara mateix, no, no me mezcles, esto se diu no sé què. O sigui, que és el que no és el de la Real Acadèmia, no. Aleshores, el que jo volia fer és que tu i jo, junts, concursem en el primer concurs internacional d'espardenyà. Ole, enhorabona, que xulo. He dit concurs i és campionat. Imagina't com estic, eh? Estic supernerviós. Atenció, tenim un minut, eh? En un minut, a veure quantes espardenyades podem dir Maria Bradelo i jo. Cada espardenyà és un colp a la taula. Pam, vale? Tu tens ací una targeteta. Sí. Agafa-la, vale? No, però agafa-la a la mà, si vols. Sí, sí. Vale? Estàs preparada? Sí, però jo què he de dir, aquestes paraules. Eh? Mira, tens el prompter allà, si vols, també, eh? Tens allà. Però, escolta, què he de fer jo en aquestes paraules? Jo dic una, tu una altra. Ah, molt bé, vinga, fem una. Una cadascú. Cada paraula, una espardenya a la taula. Ok. Vale? Molt bé. Vale? I el temps comença... El temps! No, però estem en el campionat. Ah, anem a veure. Home, per favor. O parlem valencià o no? No, estem espardenyaes. Estem espardenyaes. Molt bé. I el temps comença... El temps no. Que sí. El temps comença... Ja, començo jo. Chamó. Què és? Bocadill. Accent. Canció. Bas. Garbans. Cebolla. Metxer. Ordinador. No, ordinador, no, ordenador. Ordenador seria. Cenicero. Ulleros. Aceituna. Dedits.
Algodó. Cotonet. Corbatet. Hues. Huevos. Webs sería, ¿no? Ous. Ous. Abogat. Advogat. Pero estás diciendo tú, ¿ve? Claro, porque me agrada dirlo. Pero no, dona, que estén... Bueno, pues venga, ya está. Es que no estén ve. No estén ve. Escolta, es que... anem a veure si fem el que te done la gana tu. Ai. I a mi no. A veure, tu dius tens i ara jo no puc dir advogat. Escolta, jo estava venga. Ahí competint de veritat. Tenia horchata, així apuntades... fartons, taronxa... Però això són estan bendites. Jo tenia així, mira, peligrós. És preciós, és espardenyà o no? Pelirroja. Cumple, també, no? Cumpleanys. Ai, en l'aniversari. Això és preciosa. Però jo no he dit cumpleanys. Vaig al mèdic. I això és molt bonica. Escolta, Vaig al doctor també. Vaig al doctor, vaig al doctor també. Que, escolta, que... Que no se m'assusten, no? No, no passa res, no passa res. Que una altra de les coses que et va fer molt famosa és el tema de l'estètica, el vestuari. Mireu, mireu quines imatges tenim de pura nostàlgia. Mireu quins looks. Hombre, pues, bé, amb 20 anys, què vols? No, home, no, que vaya com una monja, home, però si tapada vas, fins al coll? Si, pues vas, no. Si vas espectacular, vas espectacular sempre. Això va marcar una estètica, també. Sí. La gent de la Comunitat Valenciana després deia jo vull anar de colorets com la Margarida. Sí, com la les margarides. Anava tota la gent a veure amb margarides. Per tot arreu, eh? Sí. Això tenies bueno, també pues, un estilista o era cosa teua? Les dues coses, diverses estilistes i també cosa meua, tot. Tot sí. Un batiburrillo ahí. I a mi m'agradaria, perquè jo ja t'he dit que m'ha criat tota la vida mirant-te a la tele, i ara que te tinc així davant... I que t'he dut unes margarides naturals. I que m'has dut unes margarides naturals. I hem fet un concurs internacional, un campionat internacional d'espardenyers que he perdut jo. A mi m'agradaria, perquè no vas tindre valor mai d'anar de veritat al canta-canta. Tu, per què no? Pues perquè era vergonyós. Anem a cantar junts. Anem a fer un canta-canta. Vinga, anem va, a fer. Un aplaudiment pel canta-canta. Vinga, anem a cantar. A veure. Vine. Importantíssim. Va, però el micròfon primer de ens hem de preparar. Este és el micròfon. El micròfon de mà. Però... Ah, bueno, este. Clar, primer ens vestim. Tu bueno, també, eh? Però puc vestir-te jo a tu? Tu decidixes la roba. Sí, sí, el que vulguis. Jo m'he posat el que tu digues. A mi m'agrada moltíssim. Això. Este, però molt no ahí. Ai, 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 ai. Oh, ai, esto es una meravella. No. Perquè és marabú autèntic. Marabú autèntic. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. L'obra de l'or. Ai, el Pere. L'obra de l'or. Ai, el Pere. Mira, està tocant les noves. La falda aquesta m'agrada a mi, jo vull, què? Espera un segon. Ah, tu volies ixa? No, ixa m'agrada també. Ixa t'agrada més? Pot ser que en el braç, no? No, no, això és... Ja veuràs tu. En una cama, en l'altra... Soc culeta a mi, que jo soc la Beyoncé, ja veuràs. A veure, necessite una cosa, dos segons. Ara sí. Esto es Luca Bradelo, amics, en apunt. Oye, guapo, un poquito... No, de l'època, dic. No, este no m'agrada. De l'època canta-canta. Mira, sembla, saps la pel·lícula Baiana, però Baiana mal. Este. Vale. Aixina també. Ja estem. Ahí está. Vale. I ara... Mete la pipa, eso es. I ara, escolta, ja estaria, que... Més coses? No. Anem a cantar ja, anem a cantar. Ja, això sí, molt bé, ja està. No sé si... Mare de Déu, senyor. Escolta, va, i ara, el ballet era, com veure, era? Quina era, canta, quina cançó? Canta. La sintonia del programa era... Com era? No sé, jo t'he seguit. No, però tu no, però si jo t'estic imitant a tu. Era... Canta, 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 canta